Joan Reñé i Huguet és president de la Diputació de Lleida des de l'11 de juliol de 2011. Els seus orígens polítics entronquen en la militància agrària, cultural i nacionalista de la comarca del Pla d'Urgell de final del franquisme. Alcalde de Fondarella des de 1987, participà activament en la creació de la comarca del Pla d'Urgell. En l'àmbit cultural va contribuir a la creació de Ràdio Ponent i de l'Espai Cultural dels Canals d'Urgell. Actualment és membre del Comitè Executiu Nacional de Convergència Democràtica de Catalunya i responsable de política municipal de la Federació. Ha estat president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell i ha impulsat projectes com la recuperació de l'estany d'Ivars i Vila-sana. Diputat al Parlament de Catalunya des de l'any 2010 fins al seu nomenament com a president de la Diputació de Lleida, ha compaginat la dedicació política amb l'activitat professional en empreses del sector primari. Es defineix com un municipalista compromès i així és també la seva gestió al capdavant de la Diputació de Lleida. Entenent l'acció de la Diputació clarament encarada a donar suport a aquells que representem, que són els ajuntaments, que són ajuntaments i pobles petits, que és la immensa majoria del nostre territori, evidentment que una situació econòmica de crisi generalitzada, però també de crisi econòmica a les entitats locals, als ajuntaments, a les pròpies institucions, també la Diputació ha fet reconsiderar les línies d'actuació i les línies de suport que es plantejaven. Evidentment que hem hagut de deixar de fer algunes actuacions d'inversions importants en infraestructures, per exemple, per tal d'esmerar tots els recursos per donar atenció i suport al dia a dia, a la despesa ordinària, a poder mantindre tots els serveis que s'estan duent a terme als ajuntaments. Per tant, en aquest sentit, aquesta obsessió per tal que els serveis als municipis, els serveis als ciutadans puguin continuar sent els adequats i els que per qualitat requereixen els ciutadans, i en aquest sentit derivar molts dels recursos que probablement en un altre temps es podien destinar a un altre àmbit a aquesta atenció directa als ciutadans, a aquesta atenció directa als ajuntaments. No perdem de vista que més d'un terç del pressupost de la Diputació, pràcticament 40 milions d'euros, van encarats directament als serveis, als ajuntaments, que vol dir a serveis a ciutadans i a les persones, directament, més enllà de tots els programes, de totes les actuacions que es poden dur a terme en qualsevol àmbit, que al cap i a la fi també afecten d'una forma directa als ciutadans, però aquests són directament als ajuntaments. Les llars d'infants de Lleida, a la Diputació, li suposen aquest any en aportació a les 163 llars d'infants que tenim a les comarques de Lleida, prop de 4 milions d'euros d'aportació. La Diputació, a través del seu Patronat de Promoció Econòmica, participa al costat de totes les institucions i entitats de les comarques de Lleida en la proposta de Global Lleida, que d'alguna forma amb els conceptes, amb les promocions a través de l'emprenedoria, els CEIs, els Centres Europeus d'Empresa i Innovació, estan fomentant que un bon nombre, centenars i centenars de nois i noies i d'empreses noves que volen engegar tinguin el suport a través dels CEIs. Ubicats a tot el territori, el més potent ubicat a la Caparrella, a les instal·lacions de la pròpia Diputació, i que donen servei a això, amb un nivell d'èxit altíssim, de més del 80%, a totes aquestes empreses que comencen i que durant 3 anys tenen el suport directe de la gestió ordinària que els ajuda a tirar endavant aquestes propostes empresarials. Propostes empresarials que van lligar de sempre als nostres sectors primaris, a les comarques de Lleida, al sector agrícola, al sector ramader, al sector agroindustrial, potent, que podem dir sense por d'equivocar-nos que som el pol agroalimentari del sud d'Europa i que des dels ajuntaments, en totes les gestions i les actituds que estem duent a terme des de l'Ajuntament, des del Consell Comarcal, des de la mateixa Diputació, doncs ajudem a que aquesta economia tiri endavant i sigui viable i sigui rica. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida, que aquest any celebra els seus 25 anys, està encarat en aquests moments en un concepte d'internacionalització, sense perdre de vista l'esforç que al llarg de tot el temps s'ha estat fent i s'està fent per consolidar l'oferta turística al nostre país, a Catalunya, també a l'estat espanyol, però d'una forma molt clara, entenent que el nostre mercat és el món. Estem treballant també en aquest estudi que hem encomanat o que estem duent a terme amb Fermet, per tal que puguem visualitzar les primeres informacions de la plataforma logística que han de ser les
comarques, els pobles, els municipis de la Plana de Lleida, que en un concepte del corredor del Mediterrani important que portarà i farà possible que moltes mercaderies que en aquests moments entrin a Europa pels ports flamencs ho puguin fer també per Barcelona i per Tarragona. Cal que ens avancem en aquest temps, cal que fiquem damunt de la taula aquests treballs i aquests estudis que hem encarregat ja i que estem treballant en fermet per posar-los a disposició d'això que per nosaltres acaba sent, al costat d'aquestes infraestructures, d'aquests equipaments imprescindibles que tenim al cas de l'aeroport del Guaire, posar-los a disposició de totes aquelles plataformes econòmiques que puguin gestionar la possibilitat d'una economia afegida a les nostres comarques.